La incubadora logística 4.0 és un projecte del Consorci de Zona Franca, subvencionat per fons FEDER mitjançant càmeres INCIDE. Llavors vam fer una primera call al març, es van presentar moltes startups, vam triar 18 que van entrar i vam fer una segona call abans de l'estiu i van entrar la resta fins a 30. Va haver-hi molta demanda, però vam ser una mica estrictes en funció dels projectes que es podíem ajudar. Volíem empreses logístiques, startups logístiques, que tinguessin un projecte a desenvolupar tecnològic, o empreses tecnològiques que volguessin entrar al sector logístic. Segurament a final d'any, sortirà una nova convocatòria, ja de cara a 2024. Potser algunes de les que estan aquí ja han complert el seu temps i ja poden volar, i llavors agafarem de noves. També sempre amb la finalitat d'ajudar-los a fer el seu recorregut i que volin.